Armengol, que per cert ha arribat a la recinta firal de Londres en cotxe elèctric per tal de promocionar el transport sostenible. Després ha fet la tradicional visita per l'estand de les illes, per cadascuna de les illes, ha anat saludant els responsables de les seves delegacions i després també ha fet una visita als espais que tenen aquí a la Fira de Londres importants empreses hoteleres i del sector turístic de les Illes Balears. Després d'aquesta visita, en declaracions als mitjans de comunicació, la presidenta i el vicepresident del govern han confirmat que el govern central es nega a pagar 63 milions d'euros per la reforma de la platja de Palma signats amb el conveni de 2009. I no només això, sinó que Madrid exigeix ara que se li retornin 15 milions d'euros que es va transferir durant l'any 2010 i 2011 i que les Balears no han aconseguit justificar com a inversions reals. El vicepresident i conseller de Turisme, Biel Barceló, ha dit que en aquests moments s'està negociant a Madrid la manera de no haver de retornar aquests 15 milions i justificar-los i fer aquestes inversions reals. Tant ell com la presidenta Armengol han dit que per la resta dels doblers, per aquests 63 milions i d'altres que han d'arribar segons les inversions estatutàries signades amb l'Estat, això no és negociable. I Francesc Armengol ha dit que espera que avui pugui veure el ministre de Turisme, José Manuel Soria, i demanar-li personalment. Hi ha un acord entre els ajuntaments de Palma i Llucmajor, el Consell i el Govern, amb què s'han de fer aquestes inversions. Hi ha un acord amb l'associació hotelera també de Platja de Palma per on s'han de fer aquestes inversions. Només falta que el Govern de l'Estat prengui consciència de que això no és una subvenció, que això és una inversió estatutària prevista per llei orgànica de l'Estatut d'Autonomia i que, per tant, Balears ha de tenir aquestes inversions sí o sí. Exigirem que se convoqui d'una vegada per totes la Comissió Bilateral Mixta de Finançament on s'han de desbloquejar aquestes inversions estatutàries per les Illes Balears. Crec que és de justícia que nosaltres reclamem allò que pertoca a la nostra comunitat autònoma.